Els sistemes dunars són característics del nostre litoral. Aquestes franges d'arena separen la mar de les zones humides d'aigua dolça. Molts sistemes dunars han desaparegut per la construcció d'hotels, xalets o carreteres. Afortunadament, s'ha arribat a temps per conservar-ne alguns dels més valuosos, com el Comú de Muro, actualment inclòs en el Parc Natural de l'Albufera. Bé, que sapigueu que estem en el Comú de Muro, i el Comú de Muro forma part del Parc Natural de l'Albufera. És la part de l'Albufera menys coneguda. Normalment s'identifica Albufera en zona humida, però el parc, en aquest cas, té aquest bocí, que és aproximadament de zona litoral, uns 1.650 metres, i aquesta és la part més important. Els sistemes dunars són molt fràgils i, malgrat la protecció, pateixen una forta degradació per la massificació de visitants i les tasques de neteja de la platja. Per això, des del Parc Natural es realitzen tasques de conservació i recuperació, sovint amb la col·laboració de voluntaris. Durant aquesta jornada de voluntariat es realitza una neteja de residus i una sembra de plantes a la primera línia de duna. I d'aquesta planta té un fruit que és redó. Podríem dir com una pruna, però no té forma de pruna. I quan madura, pluf, com una magrana, rebenta. I què fa quan rebenta? Escampa les seves llavors. Això són les seves llavors. Veniu un coire una per hom. I m'heu de dir si pesa o no pesa. Tots en tenim. Aneu a mostrar-lo en els papàs. Mostreu-la. Si pesa o no pesa, és suau, no és suau. L'objectiu de les activitats de voluntariat com aquesta no és només fer una determinada feina, sinó donar una formació als voluntaris. Plàstic petitons, bocinets de botelles, tats, llevar aquestes coses petitones que tal vegada... D'aquesta manera, coneixen millor l'espai natural i el perquè de la feina que fan. Plàstic, trossos de caramel, xuró blanc... Mira, això Martí, agafa això. I mira, aquí tens això d'una escopeta d'un caçador. On? Sembrarem lliri de mar, Pancratium maritimum, que és una planta típica de zona de duna i a més de primera línia. Pot viure en les condicions adverses que trobam a primera línia, que ja hem comentat abans. I després, a segona línia dunar, darrere les dunes, sembrarem helicrisum o sempre viva, o herba de Sant Joan, per mi també la coneixen popularment. I és una planta ja en tronc, un poc més arbustiva, petita, però un poc més arbustiva que el lliri de mar o que el borró, que estan en primera línia. Per la banda de darrere... Aquestes dos per plantar. En aquestes jornades, voluntaris de totes les edats passen una bona estona en contacte amb la natura i aporten el seu granet d'arena a la conservació del nostre entorn.